comença tal com ho havíem previst, amb tota la normalitat del món, gràcies a Déu, amb molta participació, i jo exactament no te puc dir el número. Molta gent. De dorsals hem superat els 2.000 i després la recaudació, ara després el mateix xeque gran i serà així en l'entaulat i sabrem el que m'ha replegat. És que està un poquet així en l'aire. Participació molta i tots contents. Molta venda de samarretes, molta venda de dorsals. Esperem a veure que... Es una carrera, en este cas una carrera de 6 quilòmetres i després una marxa de 4 quilòmetres. Bé, molt contents, bàsicament perquè la ciutat de Xàtiva ha seguit demostrant la seva solidaritat. Més de 2.000 participants, a pesar de que n'hi ha altres activitats esportives, també avui. Bueno, aquestes coses sempre passen, però bueno, l'important és que el nivell de recaptació que està tenint l'Associació Espanyola contra el Càncer en tota la Comunitat Valenciana, gràcies al Run Càncer, supera els 180.000 euros. Jo crec que és molt, molt important i, bueno, evidencia eixa voluntat dels valencians, dels xativins, de ser solidaris i ajudar a una associació que el que fa és intentar donar vida i lluitar contra una enfermetat, una maleïda enfermetat que s'endú a moltíssima gent. Rècord de participants avui, eh? Sí, molta gent i molt contents perquè cada dia esta carrera va més, la gent ve contenta, sap que és solidària, tot el que se recull va directament a l'Associació contra el Càncer i molt satisfets. A vosaltres. És satisfactori, sobretot per la col·laboració de tota la gent d'Ixàtiva. Jo crec que és per sentir-nos orgullosos d'una carrera com que és un motiu per el que és, que la ciutadania d'Ixàtiva responga com ha respongut, anar encaminat i anar de marxa quan en diguem, però és que la cola no s'acabava.